La fragància serà molt bona, però obrir això, Manuela de Madre, és complicadíssim. Porta unes instruccions i jo faré... Ja m'havien avisat els companys, però és que tinc tant curiositat per veure-la i per olorar-la com la Gemma. Un moment. Crec que no l'he obert com havia d'obrir-la. Gemma, té, oloreu, oloreu. A veure. Senyors, creieu que els cal servir d'alguna cosa aquesta iniciativa al marge de la Gracieta? Fums, ja és un clàssic d'aquest programa, perquè clar, ens copien i el Barça juga el mateix dia que fem nosaltres el programa. 0-0, s'ha classificat el Barça a la Copa del Rei. Visca. Menys mal. Visca. Un aplaudiment. Doncs allò que encara sí que funciona en política és el cop d'efecte. I el primer a donar-lo un cop dissoltes les Corts ha estat el Partit Popular. Amb els 20 minuts de les 11 de la nit tornem a ser en directe als 59 segons. I entre la gent que avui ens acompanya en aquesta Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, que no m'oblido, són estudiants, alumnes de l'Escola Superior de Protocol i de Relacions Institucionals. M'han dit que són poquets, però que aplaudeixen molt. Com els dèiem abans de la publicitat de l'11S de 2001 ençà, anar amb avió ja no és tan còmode, si més no a l'hora d'embarcar els controls. Per què m'aprofitar, home? Per casar-se. Per casar-se? Sí, el mateix dia. Està bé, tenia lloc les cimeres, va casar. Senyors, senyores, moltíssimes gràcies. Marxen ells, marxem nosaltres. No sense recordar-vos que dimarts que ve hi tornem amb els 59 segons. Serà pels vols de 2:15 de la nit per la 2 de Televisió Espanyola. Que tingueu... Ai, si puc respirar. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit. Bona nit.